La creació d'una entitat municipal descentralitzada a Riells del FAI no suposaria un pes econòmic ni als veïns del poble ni a l'Ajuntament de Bigues i Riells. Aquesta és una de les conclusions que va treure la Comissió Municipal per la creació d'aquesta entitat a Riells, de la seva visita a algunes entitats similars de Tortosa. Allà van conèixer com s'organitzaven, quines sinergies tenen amb els consistoris i quins avantatges suposa a nivell de gestió. La creació d'aquest ens permetria que el poble de Riells accedís a més fonts de finançament. Fins i tot d'intentar accedir a una sèrie de subvencions que a través de l'Ajuntament de Bigues i Riells no ho podíem aconseguir per nombre d'habitants, però el que sí que està molt clar és que amb una població de menys de 1.000 habitants sí que podríem accedir. En aquest sentit, el tema econòmic, per si algú tenia algun dubte, realment es va demostrar que no és cap problema. La comissió de l'Ajuntament que treballa per l'EMD i l'associació formada per veïns van fer el 22 d'abril una reunió informativa per explicar quins passos s'estan seguint per dotar el poble de més autonomia. Una de les iniciatives que tenen és fer una consulta popular entre els veïns. Hi haurà molta gent que realment té un sentiment històric que sí que li ve de gust. En aquest sentit tindrà l'EMD, però hi ha altres que potser per el factor econòmic també els pot interessar. En aquest sentit és vital fer la consulta al municipi i saber què és el que volen fer els veïns. Quan hi ha acord entre la societat civil i l'Ajuntament del municipi no cal fer la consulta, però a Riells les dues parts prefereixen fer-ho. El president de l'Associació de Veïns, Joan Antoni de la Prida, ha explicat a BOTV que la consulta encara no té data, però que intentaran que sigui al llarg d'aquest any. L'entitat veïnal es reuneix cada dilluns a les 8 del vespre al Centre Cívic de Riells.